Nosaltres des de Universia tenim una relació privilegiada amb els directius universitaris i amb els rectors. Som una societat participada i per tant els nostres consells d'administració estan constituïts per uns quants rectors de les universitats del país en què estem, no? I per tant la relació amb els rectors és fluida i podem fer el que ells ens diuen, a vegades, no sempre, però ho intentem si res més no. I per tant amb el sector directiu de les estructures universitàries tenim una relació natural. Ens és una mica més complicat i hem intentat veure com podríem contactar i vincular el professorat o uns sectors del professorat i hem intentat diverses eines, no? Oferir revistes acadèmiques, oferir recursos com un portal que diguem Innoversia, que pretén posar en relació el món de les necessitats de recerca de les empreses amb les capacitats dels equips de recerca universitaris, etc, etc. I quan vàrem parlar amb els estudiants, vàrem pensar en com podríem vincular estudiants, nosaltres mateixos com a entitat del món universitari, vàrem fer diversos intents. I el més reeixit en aquests moments és el que haver-nos llançat fa 5 anys en l'àmbit d'ajudar els estudiants a trobar feina. Vàrem crear uns portals que ajuden o pretenen ajudar els estudiants a trobar feina i això ha funcionat bastant bé, està creixent moltíssim. No només intermediem amb estudiants universitaris, però bastants, i us puc donar una xifra. Aquest any que som, 2013, jo espero que tancarem havent intermediat amb més d'un milió de places d'ocupació que s'hauran ocupat per persones, i d'aquestes aproximadament la meitat seran estudiants universitaris que hauran trobat la seva primera feina a través nostre. No? Aleshores, jo crec que aquesta és una manera, d'alguna manera, d'incidir, no de vincular, però sí d'establir un vincle, perquè em dóna la impressió que la persona que troba la seva primera feina a través de X, de qui sigui, aquest X li queda marcat, no? I li queda, el reconeix al llarg de la seva vida. I, per tant, jo crec que a vegades les universitats ens preocupem, ens hem preocupat molt dels que entren, de si n'entren més, de si n'entren menys, i ens hem preocupat menys dels que surten. I jo crec que preocupar-nos dels que surten també és molt i molt important. I és a través d'ells que hauríem d'intentar aconseguir aquesta, si no fidelització, almenys mantenir la relació, que ells no tinguin la impressió que des de la institució ja consideren que s'ha acabat una vegada t'han donat un títol, i que no tenen res a portar, sinó al revés, que pugui continuar sent un element de referència i de relació permanent, muntant les estructures a toc que calgui, que això és una mica més complicat i que probablement no ens dona peu a entrar-hi ara, no?